Avui despertem amb cel nuvolós a tot el territori valencià. A la meitat nord estarà un poc núvol, mentre que a la meitat sud hi haurà intervals de núvols mitjans i alts. Tot i això, el vent bufarà fluix amb predomini del ponent i les temperatures es mantindran sense canvis amb 22 graus de màximes a les comarques valencianes i castellonenques i un poc més baixes a les comarques alacantines. Demà diumenge creixeran els núvols a l'interior, on fins i tot podran caure algunes pluges disperses per la vesprada. Les temperatures es mantindran al voltant dels 20 graus.